hem de deixar molt clar que la República Catalana pot ser molt útil i pot aportar benestar, prosperitat, radicalitat democràtica. És a dir, pot significar per a molts catalans, fins i tot que no són independentistes, realment un progrés molt important a les seves vides. Per tant, hem de seguir fent pedagogia, hem de seguir ampliant el perímetre de l'independentisme, hem de seguir captant més voluntats, hem de seguir explicant i difonent tot un argumentari que ajudi a que la República Catalana encara tingui més acceptació. I això es pot fer des del Senat, es pot fer des del Congrés, es pot fer tot arreu. I ja per acabar. Hi ha un últim argument també molt potent, que és que cada tribuna, cada escó que no sigui ocupat per un diputat independentista, tenim el perill i correm el risc que sigui ocupat per un diputat unionista i antiindependentista. Per tant, no podem regalar aquestes tribunes, no les podem regalar, perquè molts d'aquests diputats tergiversaran, intoxicaran i fins i tot explicaran una realitat que no existeix, una realitat d'una Catalunya crispada, dividida, i per tant, només per aquest sol fet ja valdria la pena.